Què hi feien milers de fragments de sílex com aquest en un vaixell enfonsat a la desembocadura del riu Ebre? Doncs aquest vaixell enfonsat és el derelicte del Tebre I, que s'enfonsa el juny de 1813 a l'antiga desembocadura de l'Ebre, davant de l'illa de Sant Antoni. Gràcies a la recerca arqueològica iniciada l'any 2009 per part del CASC, que s'allarga fins al 2016, i a l'estudi de les fonts documentals, sabem que es tractava d'un vaixell anglès que transportava munició en el moment del seu enfonsament. Formava part d'un comboi de la flota aliada, anglesos, espanyols i sicilians, que van salpar de la camp per realitzar un atac a les tropes franceses a Tarragona, que assetjaven la ciutat. Estem en el context de la Guerra del Francès. L'atac va ser un fracàs i un cop en retirada, 18 vaixells de transport van encallar a la desembocadura de l'Ebre. D'aquests se'n van aconseguir rescatar 13, restant-ne 5 enfonsats a les nostres aigües. El del Tebre I és un d'aquests vaixells. El del Tebre I era un vaixell comercial llogat pel govern anglès per transportar munició en el mar del conflicte de la Guerra del Francès. Aquests fragments de sílex corresponen a pedres de fusell o pedres de guspira i anaven dins de barrils de fusta formant part del carregament del vaixell. El carregament del Deltebre I no estava compost només per barrils de pedres de guspira. També transportava milers de bales de plom per mosquet que van quedar escampades per tot el vaixell en trencar-se o desaparèixer els barrils de fusta on anaven emmagatzemades. A part d'aquestes bales, també hi havia caixes amb munició de canó, de diferent calibre i tipus, centenars de bombes de morter de grans dimensions, amb un pes de més de 37 kg cadascuna, barrils de pólvora, barrils amb ferradures de cavall i fins i tot recanvis de corretges de pell pels fusells. També un canó de bronze amb l'escut de Jordi III d'Anglaterra. Durant l'excavació es van localitzar tres carronades, una mena de canons curts però molt maniobrables que servirien d'elements de defensa del mateix vaixell. Altres vaixells del comboi transportaven peces d'artilleria, cavalls, mules, tropes i intendència, o sigui, tot tipus de munició i material per desembarcar i realitzar un atac per terra a les tropes franceses. Aquí tenim la pedra sílex enganxada ja en el mecanisme de mosquetó d'una arma de la Guerra del Francès i el seu funcionament és el següent. Quan nosaltres accionem aquest mecanisme, la pedra de sílex respirarà i farà una xispa que farà encendre la pólvora que tenim a la cassoleta. I ara veureu com funciona.